brusquina d'instants. Sí. Segueix sent de dues dones molt amigues meves, a més que ja sé que saben elles que me les estimo moltíssim. Una és a Sílvia Romero, que la tinc aquí al costat, i l'altra l'Anna Rispau. No explicarem les pretertúlies, No. Això queda per la intimitat. Són dues dones magnífiques realment, i l'Anna Rispau. I l'Anna Rispau, amb la qual he escrit també a quatre mans, i aquest és escrit a quatre mans amb la Sílvia Romero i l'Anna Rispau. I a més hi ha entre una altra persona que també és una gran poeta i una gran artista, que és la Pilar Campmany. Llavors hi ha uns dibuixos que són una delícia, que van acompanyant tots aquests poemes. No sé si nosaltres ho anem ensenyant a càmera, alguns es veuen més bé, els altres no tant, però són una delícia de dibuixos. Llavors tot el llibre és un conjunt que quan entres aquí entres en una natura. Les estructures també dels poemes són diferents de les anteriors, aquests. Aquí hi ha el poema ja més llarg de vers lliure, i les tanques que fa l'Anna. L'Anna és una mestra de les tanques i dels haikus. De les tanques i dels haikus. Llavors hi ha la combinació del poema lliure i les tanques de l'Anna i els dibuixos de la Pilar Campmany. Un tanca de l'Anna sí que en llegirem, no? Recitaràs? Sí, jo us llegiré. Sí, fa il·lusió. A veure, no cal dir-vos també que tant la Sílvia Romero com l'Anna Rispau han guanyat diferents premis de prestigi. La Sílvia Romero, a més de narrativa en poesia, també n'ha guanyat bastants, i l'Anna Rispau també. O sigui, són dos grans poetes. La Pilar Campmany també, ja us he dit, a part de ser que aquí fa els dibuixos, una gran artista, però també és una gran poeta. Llavors hi trobes la delicadesa de la poesia també en les seves imatges. No sé, per exemple, aquest, que és on hi havia el punt de llibre que fa el Joan Gaussacs. És que tenim una mica fa punts de llibre de tot el que... I aquí esteu les tres, Aquí estan les tres, les tres autores. I aquest diu, per exemple: quan es pleguen les valls en un llit de maragdes enceses, verds subagosos, ocres terrosos, la vista es llença estimball enllà, cercant debades les petjades del temps. Una drecera, un bancal agonitzant, quatre pedres d'una masia, vida d'antany. Com esculls dins el mar, els ulls se m'omplen de sal. Foragito el vel aquós de visió enterbolida i marxo de les muntanyes, m'allunyo de les valls, amb l'esperança d'un demà lliure i diàfan. Ja, la tanca de l'Anna diu: s'estimba l'esguard per l'aspre cingle del temps, grèmoles de sal, deixat en els tons límpids, solcats en els meus fontals. Jo penso que també és un llibre que no us el podeu deixar perdre, i el trobareu si encara correu i no em tanqueu la paraula. Avui farem córrer tothom, Farem